s'acaben, les hores que mai no acaben, els dies que despertàvem. Que trabajen de lo que les guste, que en el trabajo estén contentos y que consigan sus objetivos que tienen en la vida. Que continuïn estudiant, ja sigui un altre cicle mitjà, un altre cicle superior, la universitat, tot val, però sempre estudiar està bé, no mai està de més estudiar. Els desitjo que els hi vagi molt bé i que aconsegueixin tot allò que es proposin. Que busquin una feina que els agrade, que estiguin satisfets i que cada vegada aprenguin més. Que aconsegueixin el que es proposin i que facin el que els apassioni de veritat. Molta sort en la vida laboral i la vida personal, i perquè m'he endut moltes amistats molt bones. Que les vaya lo mejor posible en la vida, que lo que hayan hecho aquí les sirva. Que tot els hi vagi molt bé i que ens veiem fora del cicle. Molta sort i que ens veiem aviat. Que gràcies per tot i que segurament ens trobarem d'aquí a alguns anys. Els desitjo que els vagi molt bé, espero no perdre el contacte amb ells i que això, que moltes gràcies per haver passat aquests 2 anys i que me'ls estimo molt. T'has de deixar-ho estar.